Obrim ara Plana Esportiva i Albert, avui parlem de tres medallistes. De tres esportistes del Club Atlètic Mollet que han estat protagonistes en el darrer campionat de Catalunya de pista coberta i també d'hivern. Alejandro Muñoz ha tornat amb l'or, mentre que Rubén Torrente i Eric Recolons han assolit dues medalles de bronze molt treballades. Ara ja pensen tots tres en el campionat d'Espanya. L'Alejandro Muñoz continua amb els seus entrenaments a les pistes del Club Atlètic Mollet. Ara, però, ho fa com a campió de Catalunya sub-16 en la modalitat de salt d'alçada. L'atleta molletà ha aconseguit l'or després de fer un salt d'1,96 m, un registre que, a més, s'ha convertit en la seva millor marca personal. Per aconseguir-ho, l'Alejandro ha corregit els errors d'altres campionats i ha dissenyat una estratègia molt concreta. Anava amb confiança perquè tenia la millor marca i volia guanyar-ho. Vaig començar en altura alta per no estar cansat i per poder fer el meu millor salt. Estic feliç i com vaig fer la meva marca personal, doncs va ser una competició i m'ho vaig passar molt bé. En aquest campionat de Catalunya també hi ha pres part el Rubén Torrente. El corredor del Club Atlètic Mollet tampoc ha tornat amb les mans buides. Ha aconseguit una meritòria medalla de bronze en els 1.000 metres llisos en una cursa plena d'emoció. Després d'anar quart, gairebé tota la prova s'ha imposat el seu rival per acabar tercer, amb un temps de 2 minuts i 41 segons. La van preparar, que el tenia que seguir durant la carrera i al final doncs, li tenia que passar, i va passar això. Li vaig mantenir la carrera i al final li vaig passar. La sortida també era molt important i em va sortir bé. I doncs això era mantenir-me el grup i ser constant. Els dos atletes del Club Atlètic Mollet han superat amb nota el Campionat de Catalunya, una competició que també ha tingut premi per a Eric Recolons, atleta del club que ha tornat amb un bronze al llançament de martell sub-18. Ara, tots tres continuen treballant amb la vista posada en el Campionat d'Espanya, que se celebrarà a Ourense aquest mateix cap de setmana.